Va haver-hi un temps en què es va pensar que els que sobreviurien serien els escollits. Després es va creure que serien els més forts. Ara sabem que tots s'equivocaven. Que només sobreviuen els que s'adapten millor al canvi. Els més ben dissenyats. El disseny és producte de la nostra capacitat humana de crear, de canviar, de comunicar-nos, d'emocionar-nos, d'ordenar-nos, de transformar-nos, en definitiva, de reinventar-nos constantment com a individus i com a societat. El disseny està en allò que ens envolta, té una finalitat. Siguis on siguis, facis el que facis, et moguis o estiguis quiet, vestit o nu, menjant o famèlic, arribant o marxant, produint o reciclant, en companyia o sol, encara que estiguis perdut. Sigui com sigui, el disseny està present en la teva vida, en cadascun dels teus gestos i accions. El disseny ens permet adaptar-nos al canvi. Barcelona Design Week.